Jo veig prou enxufat a Mira, Tato avui. Tato. La tira dins d'allò, geta de baix. Pegat cap i tot. És que no ha pogut entrar. Tota l'ànima. I Nacho no és un jugador baixet, no? És un jugador alt. Però no ha pogut entrar a aquesta pilota de ninguna de les maneres. I per tant el 15 se'l tornen a apuntar. En aquesta ocasió se l'apunten els rojos iguals, 15 anys. Perquè s'ha fet un silenci, és que estan ahí casant les travesses, està Enriquito, està Adrián, està Rivera, sí, donen de 10 blaus. Estem a 15 anys. Falta de primeres que no val. Pedito que s'agarra del cap. I ja no puc fer-ne més en este xoc, entonces se contabiliza. I ara el que té que fer Pedito és improvisar a caure i que caiga dins del blau i prou. Ahí està. León, Núñez, erro de Núñez i salva la pilota. De tota manera no veig a Núñez bé. No veig a Núñez bé esta pilota, de què passar-la. Enguany ha estat castigat sobretot dels genolls. Encara que veu sempre que porta proteccions en els colzes, el genoll és el seu mal de cap. La pilota li ha botat més de lo que esperava també ell. 30 per 15 per els rojos. La pilota falla molt bé ahí. Santi s'acumula molt a la muralla. Tato, Nacho, Odebras, a la muralla, torna Nacho, Santi, dues de jóvens, Tino, Tato, el palma Nacho, Santi que busca careta, l'esquerra de Tino, estarà para. L'esquerra de Tino i està para. Santi de nou, encara no ha clavat Santi cap a la forat, Ara té l'ocasió. Tenen poquet de joc, els Riveres també, però per si de casa ja va. No, toca muralla, rebot i a l'escala i a l'aire. Corre més la pilota que les cames. A 2 de 30. A 2 de 30. Corre més la pilota que les cames. Són molt difícils de jugar aquesta pilota. Amb molta rapidesa. Si veiem la seqüència de l'últim 15. Aquí no s'hi corre la pilota, mira. Mira si va pressa. Molt més a pressa que les cames. I la desesperació de León. Ja és de desesperació. Diu, no podia arribar, no puc arribar a aquesta pilota. La cara de Tato també tan ganes d'acurtar distàncies. De moment el xoc està a 2. Volea de Núñez. Buf. Si la passa con la passa de Tato, que duia molt de caldo la de Nacho. Santi. Rebot. León intenta tallar cordeta per davant que entra Núñez, la passa Núñez. Allà va Tino. També va Tato. I carrega Nacho. Es defensa el Tato. Tirar-se a terra. Nacho. Rebot. Núñez. La gent té ganes d'això, de que la pilota vinga i vaig a moltes voltes. Molt bé, ahí Santi la trau. També Nacho, que entra en xoc. Ara Tato. El crit de Tato, la pilota rebota, és molt llarga. Eixa era molt complicat. Mortal de necessitat. Era molt complicat. Tato està respirant fort ahí en l'escaló perquè n'havia acabat de jugar 4 seguides, pràcticament. I eixa de León, topetant en la muralla, la tira la muralla en l'esquerra. La té que jugar ahí de palma, si no ja toca careta i se queda. Ahí està l'acció de nou. En l'esquerra León. Té que entrar eixa palma. Està un poc desplaçat de la pilota. Ahí está Jesús ahí dalt. Y entrar esa pilota de desplazarse es un poco ya difícil. Hay que descansar una miqueta ya, beure aigua, a refrescar. Vali 30 per als blaus. De fer el xoc se'n van 45 per 30. Seria anar retallant diferències perquè estos havien fet un parcial de 3-0, els blaus. Sí, havien retallat abans el xoc, els rojos, un xoc al dau. Però si ja tornés a anar-se en 3 per davant els blaus. Tenim matalàs de los xoguets. El Timo. Torna Tato. Està llevant la faena. Molta faena. Està llevant molta faena, clar. Està jugant pilotes que no són d'ell. Perquè veu que Núñez no es troba en massa bona forma. I li vol llevar la faena Tato a Núñez. I el que aconsegueix quan pot fer una falta. I s'apunta en el xoc els blaus que se'n van, com diem, 45 per 30.
3 xocs per davant i se mata la set que tenen ahir. Quan portem quasi ja 50 minuts de partida, més o menys. I 9 jocs fets. I 9 xocs fets. Des 9, 8 al dau. Només n'hem fet una al rest en tota la vesprada nit. I l'han fet els blaus, que és el que van per davant. Amb Manpresa ells van per davant i tenim aquests 3 xocs de diferència. Va de bo. Ara també es diu en el món de la pilota que de vegades de 45 costa passar. Arribar a 45. Sempre això, que el primer arribar al 45 després li costa una miqueta. Veurem. Per si n'hi haurà més catedràtics. Hombre, catedràtics n'hi ha de tots. Catedràtic. Este té també carrera universitària. No discutiu, a veure qui de tots se fica els auriculars per a poder donar la seva opinió. Bernat, tu la pagues. Que siga Bernat. Ara que toca. Què toca? Pues comentar la partida. Com ho veus? No, bé, gràcies. Pots expressar-te una miqueta més que tens paraules, va. Sí, Bernat, en sèrio. Sí. A veure, pues estem veient el que passa, no? Núñez és una gran figura, però està demostrant el senyor León que vol fer-se el bancaixa. Punt i final. I no hi ha més que arriscar. Senzillament veieu el marcador i, bueno, això té aquest aspecte de que el dia de Pelayo jugarà Miguel contra León. Jo ho veig així de moment. Sincerament ho dic. A més quasi que tindria ganes, les coses clares. És de moment, Bernat, és de moment, però els partits fins que no arriben a 60 no s'acaben. Exactament, això és el que ens recorda sempre, mestre. El que passa és que... Pues mira la de Tino, dins de la llotxeta, A 500. a 500. Això va bé. el color sembla que el blau domina de moment, però això de moment està ahí, ja veurem què passa. Este xoc és important, eh? Ja veurem què passa. Jo crec que este xoc és molt important. 50 per 30 no és el mateix que 35 per 45. Així que anem a veure què passa en este xoc, que per a mi és molt important. I tant. Gràcies, Bernat. A vosaltres sempre, gràcies. Està Núñez. Esquerra de Núñez, llargueta. L'altra esquerra, la de León. Santi. Nacho. Palma de Santi. Palma de Tino. Oi, que s'arriba molt a la muralla. Arriba abans Nacho. La té Tino. La vol ficar Tino dins, el parquet no arriba. Esquerra de Nacho, passant-la. Santi. Rebot en l'esquerra, la juga a l'aire. León, torna Santi a apretar. Ara sí que n'hi ha rebot. En l'esquerreta la passa León. Tato. A veure, per davant, ahí no. Per davant, ahí no puc ficar-li la mà a León. 30 per 15 per als rojos. Estan al dau. I per no trencar la tradició de la partida, la majoria de jocs estan fets en el dau. Sí. Este, 30 per 15 encara, eh? Està León, veu que no la pot passar, agarra del cap i tot. Diu, això com la ràdio, com pot ser? Però mira, pot ser. El que llança són obusos, eh? Tens que passar l'Esina per davant, com pots. Pilota de Santi, la deixa bona. I ahí Tino té que fer més. No, pues ha fet el que tocava. Ha fet el que tocava. La toca Muralla, li ve a l'altura del pit a Núñez i no se la pot llevar de damunt. Ahí està l'acció de Tino i ahí li ve la pilota al pit pràcticament. Molt complicada de jugar i a 2 de 30. A 2 de 30. La juga Núñez. També Nacho. Pilota que ha pujat a l'escala. La talla ahí Tino, tallant corda també. Va a l'aire, no pot. No ha pogut jugar-la i no estava parat. Està parat quan és abans del 6. Ha tocat terra, toca després els peus, no està parada. I el vali 30 per als rojos, Xavi. Vali 30 per als rojos, quan farà la ferida Tino. Apreta de rosques a Núñez. L'erra ara entre mà i paret Nacho. I per tant tenim joc. Joc del dau. 35 per 45. És que ja ho comentàvem abans, 35 per 45 no és el mateix que 50, per 30. I ara tornem a pensar si és que quan arribes a 45 te costa passar o què, però quin silenci es fa al trinquet, perquè les postures han anat boges. Han anat pujant i baixant, donant de roig, donant blau, donant rojos, donant de 5 rojos, donant de 10 blaus. Algú li tindrem que pagar un marxador únic i exclusivament per a ell. Particulars, marxadors particulars. Jo esta matí estava repassant dades del Bancaixa
Sí. Ja fa 10 anys que una parella no li guanya a un trio en la final. Ens tenim que remuntar a l'any 2001. I en Pelayo, Álvaro i Dani van guanyar 60-45 a León, Sarasol i Félix. Ahí està Paco Cabanes del Genovés. Allà la boleta de la llotxeta de baix. León de Genovés també, precisament. Nacho. Santi. Tino. Tino n'ha errat una pilota en tota la partida. Una en tot el que va de partida. I entra prou en xoc, no és que no entra en xoc. Deixa passar, perquè carregui. Bo. Oh, la meua. Mare meua, m'he quedat parat i perquè no sabia si era falta bona. Estava esperant escoltar la meva a veure què dia, si dia falta o no, perquè sabia que si passava per davant de la corda era 15 segur. Jo penso ja que independentment de com quede la partida, allà Paco, la careta, això què és? Diu-le. si això fora la NBA, avui el jugador més valuós del partit, Nacho, no? No hi ha dubtes. Sí. MVP. MVP. Ahí Núñez la passa de rebot en l'esquerreta. La té ahí també ara León. La juga que abans, però ara la juga de volea i la juga el Tato. També Nacho deixa passar. Santi, la juga Núñez. Tino. Tato que solta el braç. La palma. I Tino que la torna a passar. Està parat. Bota l'escaló. Si no bota l'escaló, ya le complica un poco la vida a Núñez. Pues van a buscar a Tato, entrarle al aire, ver si de cas esos rebots no son para tocar. En la dreta. En la dreta de Núñez, clar. A veure, Santi, no fer cap 15 des d'ahir, ho hem comentat. Veurem com s'encara. No, intenta tallar en muralla, tocant en la muralla, la passa Tino. Nacho, bo. La baixa, molt Núñez. Tino lluita, torna a lluitar, Tino li busca la dreta, la passa Núñez, la gent vol partida sense dubte. El Tato no toca corda, que jugar a l'aire, ja que jugar a l'aire. La passada Nacho que entrava en la porteta. I ara el rebot, no. Ara el rebot no. I el 15 per als rojos, atenció. A 15 anys. Emoció, emoció el que vol la gent, emoció, Xavi. I partida guerrera. No volen que s'acabe en 3 i no res. Mira el 15. Ahí ja no, impossible de jugar. Ja estan venuts. Es lamenta León. Toca muralla León. i se'n va a la llotxeta, lamentacions de León, però no ha hagut altra cosa que deixar-la córrer la pilota. Pedrito, què ferís? Es veurà el rebot, León. Toca muralla. La defensa Santi, posa en un compromís a Nacho. Entre mà i paret la trau el Tato. Aprofita el rebot León. Complicacions per a Santi, que pot jugar en permutar posicions. Ara fa de resto Nacho. Però mira la tira de volea. Ha vist on l'ha ficat? Núñez, en l'esquerreta, que és la seva mà bona. Que s'arrima molt. De palma la juga el Tato, defensa aquesta jugada. Toca Tino. Passa i és bona. Jugarà per davant León. En l'esquerreta. De volea el Tato. S'ha encarat en Llotxet. 15 acaba de fer el Tato. 30 per 15 per a Rojo. I la dona ovacionant-lo, La dona aplaudint. Llesolers de tot el trinquet per a Jaume el Tato. Una volea poderosa. Mira con la mira, mira con la mira.